És el moment de la nostra tertúlia dels dimecres. Quan passen 10 minutets de les 10 del matí. Avui amb Joaquín Forcadell. Què tal, Joaquín? Com estàs? Bon dia. Bon dia. En Tot Solet, afinat? bon dia. Ah, sí, avui hem sortit, ha començat el dia quasi primaveral, Sí, Ja ja veurem com acabarà. Però... Molt bé. Evaristo Rufat, com estàs? Bon dia. Bon dia, tinc que repetir bon dia també, perquè hem de dir bon dia, doncs fa sol, deixat de ploure de moment, doncs bon dia. No? Doncs bon dia, doncs clar. Toni Iniesta, com estàs? Molt bon dia, en uns companys de tertúlia immillorables. Millor no puc estar, fa sol. L'únic problema, això sí, que vull reivindicar, que m'ho sentir, uns auriculars d'això, que hi vaig anar a la pelo i si em fot els cascos de moment es pentinaré. Ah, sí? Pots pinta, no? No em porto de pinta, no. Es fan les mans. El progrés has de fer les mans. Està el grup dels coquetos, estan los coquetos... Los coquetos, los coquetos i les I coquetes. els pastissets. I els coquets i pastissets. Pastissets. Bueno, Molt bona- bé, senyors. bon dia, Bueno, bon dia. ja estem a... Per cert, ahir també, pel matí feia sol, va acabar també per la tarda. Sí, no, home, això és un temps Igual. primaveral, de fet, no? Sí, És sí. allò... Bueno, va. Sí, allà que allà plou, ara fa sol, una mica de temps Això es diu gerrat. variable. Sí, sí, Ja ho temps variable. endevinem. La primavera encara ens falten Sí. una setmaneta per arribar a la primavera. Bueno, abans de Sant Josep, que és la setmana que ve, justament d'aquí una setmana, Sí. ja era el canvi d'abrics i de roba i coses d'esta. Sí, una Sí, mica. perquè el dia 20, el dia 20, 20, sí, sobre el 20 arriba la primavera, el dia 30 canvia Canvi l'hora. d'hora. Sí, sí. Ah, sí, és veritat. Avançar. Bueno, va, anem a començar el repàs a l'actualitat i comencem des del punt de vista internacional, ja que tota Elvira, que si Putin vol, hi haurà un mes de treva després de que Ucraïna, el seu president, hagi acordat en Trump un alto al foc a canvi de certes prebendes de seguretat nord-americanes i intercanvi de matèries rares. Vinga, Joaquín, com vulguis. Pues bueno, com sempre, no? Pues Trump, en la seva manera de fer política, no? Que primer t'acollona, t'humilla, si convé, i després pues, ja te té el puesto on volia, i pues, bueno, li ha fet firmar això, que no sé tampoc com serà, perquè com tot depèn també de l'altre costat, que és el senyor Putin, i ja veurem. Home, tot el que sigui parar la guerra i deixar de matar, benvingut sigui, no? Les condicions, no acabo d'entendre molt bé el que significa parar la guerra i després dir-te que te tornaré a donar armes, Sí, no? sí. No acabo d'entendre massa Farem bé. la guerra un mes, però continuem Sí. rearmant-nos per si acaso. Sí, no ho acabo d'entendre. Però bueno, et dic, tot el que sigui parar, per mi és bona notícia. Però bueno, venint de tota aquesta situació que hi ha al món ara, pues, està molt, molt convulsa i està una més, no sé. Toni, Bueno, una miqueta d'entrada, la primera lectura seria positiva, tal com Claro. diu Joaquín, tot el que és para guerra és para morts, i desgràcies i devastacions i cosa d'esta. El Trump no l'hem de descobrir, vull dir, això és com aquell abans que primer fot l'hòstia i després pregunta, no? Una miqueta... Això que em perdonin, això era l'obra civil d'abans. Sí, jo estava pensant, però ara m'he fet molt correcte aquest any. Ja No, home, que no passa res. Que tampoc... vol I- ser president ho dels dic- jubilats ja. Home, clar, ara representa una entitat important. I llavors t'ho dic pel tema claro, Maria Borrell lletra menuda, no? Sí, Vull dir, això. a veure, Putin, Trump, si té alguna cosa que no té un pèl de tonto, vull dir, una cosa que ha creat un imperi, vull dir, el que està molt clar és que aquest home el que busca és sortir ell reforçat guanyant, via venda d'armaments i via final un contracte que tu me diràs no sé quin tant % de l'explotació del teu petroli i del teu gas durant no sé quants d'anys, no? Sí. El que passa que, també, tal com diem, falta l'altre jugador, que està tan sonat com l'altre, vull dir, no sé quin dels dos està pitjor, no? Lo Putin. Però bueno, llegim l'aspecte positiu, que hi ha una tregua. De quan és la tregua, en principi? Un 3 mes, mesos? un mes. Un mes de tregua. Un mes passa volant, però Sí, bueno. però si recordeu, no fa molt també hi havia una tregua a Gaza, Israel, Sí, no sé què, i encara estan. i encara estan fotent-se Bueno, però d'això. no Vull dir estan... que- No, bueno, Israel segueix fent la seva. Sí, bueno, ahir mentre parlàvem d'això, També. Ucraïna va enviar drons cap a Rússia. Per això dic que les lletres s'ha de llegir sempre una miqueta de reserva, no? Evaristo, com ho veus tu tot això? Va, que has escoltat Home, les si opinions, tenim ara mos falta la teua. Que ha dit tot el que ve en tots els aspectes, pues una mica preocupant, no? Primer, lo de la guerra d'esta d'Ucrània en Rússia. L'última paraula la té Rússia. Amèrica podrà dir a Ucrània que faci el que faci i que li ha de donar això, li ha de donar allò. Però la paraula de parar la guerra la té Rússia. I a més també tenim lo de Palestina, tenim també lo de Síria, i bueno, i pareix que de més d'apaciguar el que fem més és rearmar-nos tots, perquè com no veiem on se pot acabar, això ja en pot arribar, doncs bueno... Sí, a més ho fan en un moment en què... I tenim, penso que en tots els països tenim els pitjors polítics que podem tindre en aquests moments.
Ningú ha votat això de que compriguen armes, Ho fan en una decisió que és única i exclusivament dels polítics europeus davant d'una situació conjuntural a Europa i al món. Però i ara se parla d'això, la regressió dels Estats Units econòmica i la regressió d'Europa econòmica també. O sigui que damunt això hem de pagar més en armes, el pressupost s'ha d'augmentar, doncs imagina't el que ens espera. Avui ho parlàvem de que no s'ha d'entrar els diners d'Europa perquè quan saps 2 milions per no sé qui, 4 milions per allà... Només hi haurà dues maneres de treure diners, no? Sí. O lleves gastos o fiques impostos. O els fabriques i crees inflació. Bueno, això sí. I això que volia dir el president d'Espanya, que els diners sortirien d'Europa i tot això, la presidenta d'Europa diu que no, que cada país ha de pagar el que li pertoca. Cada que paga el que com es a prepare. De totes maneres, aquesta decisió de Trump respecte a Ucraïna i dient que falta el que digui Putin, no creu que Trump i Putin tenen més que parlat, això, ja? Que tot és teatre i del bueno? Jo ja fa temps que... Bueno, fa temps no fa molt temps, però ja fa 2 tertúlies que vaig dir-ho, que tota la vida han sigut 2 potències antagòniques, la Guerra Fria, l'Este i l'Oeste, no sé què, i que ara més aviat és com un bloc, molts interessos... Jo suposo que tenen la Xina com a enemic comú. Sí, Xina i Índia, que són països emergents. Però ara sobretot Xina, No, però jo Xina no crec que sigui enemic de Rússia, al contrari. Bueno. Jo crec que se porten molt ben relacionats, i Corea del Nord també. Corea del Nord és una de les I Xina està molt ben relacionats, tenen un pacte d'amistat en Rússia. Sí. No, fan frontera. No, jo crec que Putin i Trump ja van bastant... Bueno, sempre han tingut una relació molt especial, si us recordeu, els altres 4 anys que va estar manant també van veure, no sé, tenen algo, no sé, s'atraïxen. Bueno, també s'atraïen Mussolini i Hitler, no? Sí, no. Ahir vaig veure una pel·lícula, perdona, que està molt bé, que és la vida, se diu Lee Miller, que és la vida d'una fotògrafa molt famosa a l'època i que va ser la primera de les primeres dones corresponsals de guerra per Vogue. I estaven en una reunió també d'escriptors a França i tot això, i quan surt i diu, no m'ho ningú, està narrada, no? Ningú mos esperàvem lo de Hitler, d'alguna manera. Vull dir, que veus, quan te dones compte, ja està el lío a la corda. Tots són condescendients, complaents, no sé què, i això és el mateix, no? El que dius tu, Putin, Trump, ja sabem com és Trump, i segons com, igual mos girem un dia i tenim un desacato tremendo. Bueno, a mi el que em genera més confusió, més indignació, més grima, és veure Elon Musk en cada cosa al costat de Trump, en aquella cara que té de cínic. De cínic, una mica de joker. No, i de pallasso, sí, perquè no hem de dir. I dius, pallasso viu, però pallasso. Clar, pot ser supermilionari, pot ser superintel·ligent, però aquesta excentricitat de voler estar a la foto al costat del president dels Estats Units jo crec que no beneficia ni a Elon Musk, que per això està perdent diners, ni al propi Trump, perquè 2 fotos, però contínuament al costat del president dels Estats Units, crec, a més en l'onen per allí, crec que no toca, no sé, vosaltres com ho veieu? Jo crec que també no ens hem d'oblidar, que ho he dit algunes vegades, de la frontera del sud d'Europa. Sí, però ara parlem de lo de Trump, és que... Però tot lo de Trump estem mirant en un futur, no? Sí, però el paper d'Elon Musk, el paper d'Elon Musk... Sabeu en qui s'ha liat a Argèlia, no? En Rússia. No ho sabíeu. Sí, però estem parlant d'Elon Musk. Sí, home, però tenim... Mira, al món, tot el que a Amèrica se liava en uns, els altres se liaven en Rússia. I això ha sigut els últims 50 anys de la nostra vida. Vale, que no em voleu fer cas, d'acord. Sí, jo sí. Sí, que estàvem parlant del tema Mas. Bueno, però per contestar-li en ell, no? Jo sí. Jo trobo que Mas és un personatge que ha aparegut... Sinistre, trobo, eh? Sí, cínic. Vull dir, ell sabrà el que li aporta... sobretot, en teoria diu un castellí per a, precisament això que diem, no? Llevar gastos. Llevar gastos de l'administració. Les administracions ja sabem com són. A vegades a les pel·lícules surt que hi ha gent que està a un despatx i no sap ningú que està, o no sap el que fa. Vull dir que algo es pot fer, suposo. Jo no sé el que acaba... A les pel·lícules, no? Els informatius... Perquè aquest home, al final, políticament, el Mas no té cap càrrec, no? No, és assessor. Clar, no té cap càrrec polític, no és el ministre de no sé què, o el gabinet de no sé quantos, no? Assessor. Assessor... Bueno, jo suposo que ha hagut aportar molts de diners a la campanya. I mecenes de Trump, deuen anar a dir. Aquí estic dient que ha aportat molts de diners a la campanya. Ell va dir, això és senzill, jo et donaré tant i tu em dones a mi... I a canvi d'aportar no sé quants de milions a la campanya... Però per ara, com dius tu, Manel, el cotxe, si estaran, el Tesla, si estaran en terra,
les accions de l'X que era l'antic Twitter, estan baixant bastant. Bueno, i també han perdut diners totes les bolses també. Els altres dos, el Zuckerberg i el Bezos. Sí. I Però bueno, les bolses en general. una pregunta que li va fer un periodista a Elon Musk l'altre dia, va contestar dient, bueno, no està sent fàcil. El que passa que també penseu una cosa, avui en dia tot està tan interrelacionat que una simple xerrada, una simple frase d'un Trump, d'un Putin, tota l'economia global del món se'n ressentix, Efecte mariposa. Sí, se'n ressentix tot. El simple fet de dir han firmat una tregua o no sé què més quantos fa que les bolses pugin així un 3 o 4% en un moment, vull dir, i això són molts de diners a nivell mundial. Van ensenyar que el diner era molt covard. O sigui, el diner, quan veu una mica d'inestabilitat, s'assusta. Evaristo, tu com veus el paper d'Elon Musk? De qui? Elon Musk. No sé qui vos diu. Que sempre està al costat de Trump. Aquell loco aquell? Lo de Tesla. Aquell loco que dius tu. Què pensa? No sé, t'ho pregunto. Què vols que pensa? Ja veus el govern que hi ha als Estats Units, les coses que està fent, la bolsa està baixant. A Amèrica i a Europa. Els empresaris estan assustats. Què pots pensar d'això? També està com no veu els signos que fa i les coses que fa, també està... Sembla que no estigui massa fi. No, a mi no sé quants fills té, 17, 18, diuen això. 17 o 18, no sé quantes dones. Sí, en sèrio? 17 o 18? Sí, diuen que sí, per em va deixar un fill, sabeu? Sí. Home, no té edat per menys, eh? Jo moltes vegades quan ho veig me pregunto com és possible que aquest home pugui haver arribar on ha arribat en les coses que fa. Ara és l'home més ric del món, ara, oficialment. Bueno, no ho sé, però la que a mi el que em preocupa és la influència que pugui tindre damunt de l'altre, que no sé quin dels dos està més poc afinat, no?, per dir-ho suau. I és que cuidado con los locos, hi ha un. Pues otros al món. Bueno, que deixem a Estats Units... Ara també sembla ser que va haver un intent per part liderat per Macron també, que Europa intentés fer més forta, no?, per fer front tot una miqueta a tot el tema Però crec que és una miqueta tard. Bueno, és una miqueta de cara... Jo sempre he vist que a la guerra del Golfo també me recordo que va sortir aquell, no sé si era Mitterrand o un d'estos, també els francesos els agrada erigir-se com a líders, sempre els ha agradat la diplomàcia mundial, ells. Per tant, Macron també, doncs no ho saps, si també que vol. Bueno, els altres estan prou callats. L'altre li respon, el Putin li respon. Recorda que li va passar a Napoleó com intenta invadir Rússia. Per acabar, només diré una cosa, que en països hi ha dues maneres d'invadir-los, militarment i humanament. I econòmicament, també. I en virus, tecnològicament, econòmicament, en sanitat. Mentre ens envien diners ja està bé, si és econòmicament. Però si t'afonar-los has dit. Bueno, anem a un tema polèmic. Anem a un tema polèmic, va, un tema polèmic és aquestes nits de vandalisme, d'enfrontaments, que està havent assalt per el tema de desnonar a un imam d'una casa, suposo que vivia més gent, però entre ells un imam. Llavors hi ha certs col·lectius indignats, altres encaputxats que ve a saber d'on són ni qui són, és a dir, una revolta important en aquesta localitat, una de les localitats on hi ha més immigració de tot Catalunya. És un percentatge d'immigració molt elevat, crec que allí, no? Sí, no estem dient que... No van dir el percentatge, Manel? 30 i pico, potser? Potser més. Hi ha localitats que jo vaig parlar fa anys un matrimoni que en relació a una família meva els vaig conèixer i te parlo de 20 anys i ara esgarrifosos que hi havia. Sí, és que la paraula esgarrifós està ben dita, però hi havia moltíssim. Però això és el mateix, el mateix que quan fan a la senyora Pepeta que la volen traure i apareixen un munt defensant-la, doncs ara apareixen els d'ells, no volen, vull dir, al final... Si tants n'hi ha, faran coses que... A més, que formen una part important de la societat. Això vull dir, no ho veig tan estrany, jo. Però de donar per no pagar l'alquiler, claro, hi havia motiu. Suposo que... El que passa que és curiós, jo suposo que és per automàticament, per pal·liar una miqueta les protestes, per apaciguar-les, l'alcaldessa o el regidor d'urbanisme allí va dir però aquest home, tranquil, que té capacitat per pagar-se un lloguer. Llavors dic, no ho entenc, si el foteu fora perquè no paga, si té de pagar un altre, què vol dir? Que li fot morro l'assumpte, és el que no... Va haver una frase que ho va dir-ho, diu, aquest home té capacitat per pagar-se un lloguer. Però si acostumen a moltes vegades a deixar molt de marge, ja pagarà, ja ho farà... Aquí ara s'ha juntat una miqueta... La gent se mal acostuma. Aquí s'han ajuntat dos factors, un és el tema desnonament, l'altre és el tema racisme, clar. Ara hi ha dos factors aquí, no? Perquè suposo que hi haurà gent que respaldarà el tema sentimental del desnonament, de no sé què, i hi haurà gent que respaldarà el tema de que, clar, com que és un imant, que és d'un país marroquí o d'un país argilí o no sé què... Clar, ens trobem en aquesta dicotomia que és explotada, evidentment, per uns i altres parts polítiques. Fora, no sé si es vostre, està multant un cotxe, crec.
No, Jo sí que vaig a dir, en favor d'allò, que he vist diversos casos per la tele, 4 i no 5, que hi ha molt desnonament que s'ha manifestat la gent i no són de Marroc, són d'altres països. No diguis s'han ajuntat. Jo crec que el que influeix és que si tu no pagues l'alquiler, pues lo normal és que al temps te tinguin que tirar fora. Jo no crec que Sal, un país que hi ha una zona... I si no, que fiquen uns pisos socials en uns preus mòdics per a la gent que no pot pagar. Però no crec que aquesta gent no pugui pagar. Penso, no ho sé. Això ho va dir l'orgidor d'urbanisme. No, claro, però el problema, el que vol dir ell és que però això és normal. Aquí el problema és que si no fos el mateix. Una cosa és que un digui que perquè és imant lo foten fora. No crec que vagi per aquí la cosa. Són dos factors. Però l'altra és, si no fos un imant, estos que ara se manifestarien tant. És que la figura d'un imant a la religió musulmana és molt important. Claro. I va per aquí la cosa, suposo, no? És com un bisbe d'aquí o així. Si a Mohamed Ali, per dir alguna cosa, lo desnonen, hi hauria la mateixa convulsió, o perquè és un imant, els seus acòlits estan sortint al carrer, i com ne són tants, pues somos muchos. No, dic, s'ajunten dues coses aquí, el tema del desnonament i el tema de que és un imant. No? Però tenim un problema que ja fa temps, que avui resulta que un se fica d'alquiler, treballa i té els diners, però diu, jo no vull pagar alquiler, no passa res. Bueno, I no el poden tirar fora, perquè com avui la justícia està com està, i per a tirar fora un, si has d'anar abogat pots tardar 2 i 5 anys, doncs aquells tios diuen, jo puc viure aquí de renta i anar cobrant i anar diners. Clar, és que el que no s'entén és el que dieu vosaltres, de que si l'alcalde diu que l'imam té prou recursos per pagar-se un alquiler, llavors, o un lloguer, el trauen perquè no paga el lloguer, o el trauen perquè volen especular en aquell pis, o el trauen perquè volen fer obres. Sabeu quin és realment el motiu pel qual... Jo no l'he seguit massa sempre. No, és el motiu. Però és que el cas és el que he dit jo, hi ha gent que puguem pagar, no vol pagar perquè ningú el pot fumar fora. Bueno, possiblement s'hauran de regular les ajudes que hi ha a molts col·lectius i a moltes persones que de vegades, com sempre passa, i ha passat tota la vida, es fan trampes. Sí, hi ha gent que ho pot pagar i diu, bueno, pues si m'ho paguen i per aquí cola, pues cola i tot això que m'estalvio i puc comprar una altra cosa. El que és preocupant, el que has dit tu, no m'ha quedat molt clar, el tema dels encaputxats. Els encaputxats són en quina banda? Bueno, però els encaputxats no sabrem el que són. Però és que és tipus Cucusclan, per dir alguna cosa? No, encaputxats suposo que deu ser gent que no volen que la identifiquin. Que no volen que identifiques. Que pot ser... Vale, però és que això per desgràcia pot provocar... Sempre patim del mateix eje. Si hi ha una mala llei, els afectats d'esta mala llei són els ciutadans. Per què no volen canviar les lleis? Per algo serà. Però és que el que no està clar és que una persona es pugui manifestar encaputxada i se'n pugui anar a casa tranquil·lament. Una persona que es manifesta encaputxada hauria de ser detinguda a l'instant. A l'instant, perquè de moment que vas encaputxat és perquè no vols que t'identifiquen i per tant és perquè no vols donar la cara en un fet que pot ser, diguem-hi, reivindicatiu. Però poden dir, home, és que fa fred, però si identificat, la policia ha d'anar i dir, vostè, per favor, lleves un moment la caputxa i el DNI o la documentació. Clar, perquè molts poden pensar que són gent propera a l'imam, però podien ser gent d'aquesta que el que busquen és qualsevol follon per anar a fer mal, no? Com se diu això? Bandars professionals. A mi sempre, me direu antic, però jo quan veig pel poble, ja parlo del meu poble, no? Quan veig gent en la caçadoreta o en la jaqueteta i el cap tapat, caputxes i coses. Les caputxes, això, molt bé. A mi personalment no m'agrada gens. No, però això es podia resoldre ràpidament. No m'agrada gens, és que sempre, potser relaciono caputxa... En amagar-se. Sí, perquè quan fa un fred que pela, com diu ell, vale, però si no fa un fred que pela, a mi no m'agrada això de la caputxa. Ja veuràs com no se la ficaran tant si ens ho van demanar els que porten la caputxa de documentació. No sé, és fàcil de solucionar, el que passa que no volen solucionar-ho. El problema és el que pot això comportar, no? Perquè això acabarà comportant actes de vandalisme, de trencar escapaраtes, i tornem al de sempre, trencar escaparates, robar coses de dins, destruir espais públics, llavors la policia no sé què, els Mossos d'Esquadra es passaran un pelet o no, i llavors no actua, exacte, no actua proporcionalment, no? La pel·lícula més de 1000 vegades vista, però que ja és més que... El tema està també una miqueta, el que deia Evaristo, en l'arrel de l'assumpte. Si la llei fos realment ben aplicada i ben definida, ben aplicada, no s'arribaria llavors als extrems. Escolta'm, vostè té un lloguer, molt bé, un contracte. El contracte de lloguer què diu? Això era abans, no? Per lo menos, si vostè durant 2 o 3 mesos no paga, automàticament al carrer, o paga o se'n va al carrer. Jo suposo que la policia és, tu vas ser en un clot, vas tapar un clot que surt aigua i vingui a ficar terra i no el tapes mai, al final te desenganyes i dius, per què sortia aigua? Però la policia també està cansada d'agarrar la gent, portar-la al jutjat i sortir més pronte el delinqüent que la policia. S'acabarà... Moltes vegades, com sap això, ja no fa aquell interès com antes.
Però dels senyals de la nostra identitat, de la nostra societat, és que és garantista, no? Per què es donen ajudes? Se donen ajudes, estan escrites per a la gent que realment ho necessita. Correcte. Per què se diu que a tu pots passar una mala època i el pis no poder-lo pagar? És així, no? Pot passar. Una mora, ha de que nyaure, tindria que nyaure. Tot això està fet... Una moratòria d'aquí temps. Jo vull pensar que està fet en bona lit, que diuen els castellans, però després, com tu dius, passa el que passa, que de totes les ajudes, d'aquestes lleis, se n'aprofiten els que no estan. Llavors ho hem d'adaptar, no? Hem d'adaptar la llei a la societat, no quedar-les allí in secula seculorum, perquè jo torno a dir el mateix. És com el de los jutjats. Home, el jutge està fet perquè tu primer t'escolti, no sé què, no sé quantos, home, avui si el podem salvar, però hi ha tio que no li importa un comino, que no se recuperarà mai i que ha d'anar i està a presó per tota la vida, però això, doncs no. Lo preocupant, torno a dir i repetir, no vull ser pesat, al final hi haurà violència, hi haurà trencat, hi haurà vandalisme, hi haurà la policia, com diuen llavors, l'actuació és desproporcional, no? O desproporcionada. És complicat, és complicat. Per comparar-ho una mica en altres coses, però... I aquí s'ajunten, perdó, per acabar, i aquí s'ajunten dos temes, però repetir, el tema del desnonament i a més un tema que és un imant i el tema racisme, vull dir, clar, hi ha tots factors. No, només és per comparar una mica. Mira, quan entres a Amposta través d'un cartell que fica màxima velocitat en dit del casc o 30. Jo no veig a ningú que vagi 30, 50, 60, 70, 80, 100. Se calen els cotxes. Perquè després fiquen una hora d'escalter i fiquen a la mujer el telèfon tal per si d'allò. Estan matant cada vegada més dones i acusant, per cert, no hi va matar una d'un pistolet. Vull dir, la llei s'ha de fer complir i si no va bé s'ha de canviar. Sí, de totes maneres... A algú no li interessa canviar, per què? De totes maneres jo vull trencar una llança... Potser volen vendre més alarmes i volen fer més seguretat. Vull trencar una llança en això que estàs dient, no per res, perquè sempre hi ha gent que són inconscients i que et passen per un carrer apretant l'accelerador, solen ser gent més o menys jove en cotxes més o menys potents, però ho solen ser ells. Però tu vas per l'Avinguda de la Ràpita. A l'Avinguda de la Ràpita és difícil anar a més de 20 o 30. És impossible. Doncs hi ha alguns que passen. Per l'Avinguda de la Ràpita és impossible. Si no vols emportar-te tots els cotxes que hi ha aparcats... Mira, ara et vaig a dir... Sí que et puc dir que pel carrer del Grau de vegades puja certa gent i peguen unes accelerades que pensen que estan... Però això són comptats, és a dir, la gent aquí en posta no van a 70-80 per hora ni a 50. Tu veus passar per aquí cotxes, per aquí davant? No hi cap. Tu veus cap cotxe que passi a més de 15 km per hora? Perquè no pot, però quan té una mica de via... Mira, ara et vaig dir una cosa, si em deixes dir-la. Per l'Avinguda Ràpita que anem a caminar tots els dies, jo i un company, quan vens de fora de Santa Bàrbara, al puesto que entres en posta, que hi ha aquella passarel·la que passa d'una part a l'altra, on estava l'antiga residència allà. L'Avinguda Catalunya... Mira, allí veig que anem passant cotxes de 70, 80... Mira si és fàcil solucionar-ho. Fiqueu unes bandes, a tots els pobles que venuts són van en bandes en terra. Tenen algun, i diràs, altra volta, algun semàforo de velocitat i poblets la meitat de grans que nosaltres. Tant costa fer això, no costa tant de diners. Sí, jo a veure, pot ser una solució, però jo crec que el que s'ha de fer és que la gent respecte les senyals, perquè si tu per cada persona que fa una infracció has de fer una obra a la ciutat, estaries tot el dia posant valls. No, me refereixo que clar, hi ha uns còdics, unes lleis, unes normes que s'han de complir i si no es compleixen s'ha de posar una multa. El que no pots és actuar específicament per a cada persona que és incívica. No pots ficar un policia al costat de cada persona que és incívica. Jo no t'he dit que fiques policies. És que és molt complicat. Bandes, semàforos, càmeres, mira. Però ara parlem d'això, perquè estem parlant dels aldarulls de sal, no? No, però ve tot pels aldarulls, una mica, no? Però l'aldarull sal en plan de velocitat d'amposta, no té massa relació. A veure, jo surto molt en el cotxe. I vaig en poblets menuts, i estan les bandes, i tenim una societat incongruent. Per què tens un cotxe? Per tot és incongruent. Per què tens un cotxe que pot córrer a 140 si en cap puesto d'Espanya se pot córrer a 140? A cap. O a 200 per hora. A cap. Per això explica als que fabriquen els cotxes. No, és que per això vivim una societat molt incongruent. Vull dir, és autopista 120, que funciona, i Nacional 90. Però és així, no? Vull dir, això és una incongruència. Diuen que és per seguretat, perquè en un moment donat pugues donar... Sí, no, penso que està l'excusa, però que no. Bueno, parlem d'un altre tema, perquè aquests dies hi ha hagut un luctuós succés a la nostra ciutat, amb un nadó que va perdre la vida, malauradament. Divendres a la nit, va ser això? Sí, divendres a la nit. I després estan els mitjans de comunicació que de vegades utilitzen malament les informacions que els arriben dels cossos de seguretat o els cossos de seguretat les transmeteixen malament als mitjans de comunicació i es creen situacions, diguem-hi, complicades, no?
per a les famílies implicades. I en això s'hauria de parar molt de compte. Joaquín. Sí, això jo ho he viscut ara, la red està a la xarxa Facebook mateix, que és una de les que seguixo, i la veritat és que és una mica lamentable en quina facilitat hi ha mitjans d'estos digitals, diria jo, no vull dir noms, però que no és ara només, que en seguida, que el que importa és el titular, perquè a vegades diuen uns titulars que lo de dins després llegis i dius, bueno, és el titular d'on l'han tret, no? I en aquest cas, i no és la primera vegada, quan parles de vides humanes, doncs has de ser molt curós, perquè ja tenen prou desgràcia la família en el dol, per a tu anar damunt dient allò, l'altre, quan tota la informació tots ho sabem, que s'ha de contrastar, no? I no pots dir, anava borratxo, anava drogat, la paraula borratxo i drogat té molts de matisos, no? En aquest cas mateix, ahir mateix ho dic perquè és públic. Sí, es va fer un comunicat de família. I en aquesta persona té un trastorns. TDAH, i que el medicament ho saben i tal, i falta saber-lo, el veure, que tots ho sabem també. A veure, no siguéssim més papistes que el papa. Avui en dia 2 cerveses marques, que no has de veure res. Què marcava segons els diaris? No has de veure res. El màxim ara són 0,25, crec, i esto més marcava 0,32, molt petit. El que passa que, tal com dius tu, vull dir, l'home va anar sopant farà un parell de mesos amb la dona i va beure una miqueta de vi, 2 copets de vi sopant. Estava al tope, 0,24, en 2 copetes de vi, sopant, menjant. Que evidentment 2 cerveses hi ha persona que pot ja cantar la parrala i hi ha que és com si li donessis... O sigui que tampoc... El fet d'anar borratxo, no? Que suposo que s'hauria d'estar allí. Home, plovia, hi havia boira. Sí, era mala nit. Mala nit, sí, una mala nit del tot, pobre, què van tindre? Sí, no, és que parlar als titulars de positiu en... això crea cert malestar, no? Positiu en drogues... Sí, perquè a més, si tu llegis els comentaris, que això és el que encara ho irrita més, no? Perquè la notícia, vale, però si tu llegis els comentaris de la gent, de certa gent que fa els comentaris, ostres, que si no tenen ni pietat ni consideració, no ho sé. Digues. En qüestions dels mèdies, és molt fàcil comprovar que els metges que no han dit la veritat o han falsificat la veritat, que s'hi pugui ficar una sanció. No, però és que el titular no és que sigués mentida. No, clar, no. No és mentida. El que passa és que... No és mentida. Perquè va donar positiu... Però el titular era molt... supersensacionalista. Claro. Això s'ha de controlar una mica, no? I després una altra cosa, vol dir, que hem de ser reals de les que passa, que sempre ho tapem. Catalunya és l'autonomia que més accident de tràfic ha tingut de tot Espanya. Segons notícies que he sentit. Falta control. Jo me'n recordo fa anys que anaves d'aquí a l'Ampolla i trobaves els motoristes 2 vegades d'aquí. Avui no en trobes a ningú. És que no en trobes a ningú. Jo hi vaig bastant i no veig a ningú. I abans te trobaves a l'Aldea uns i passa a l'Ampolla uns altres. Els motoristes, perdona, és l'aparell de la Guàrdia Civil que hi havia abans. I el pressupost era molt més barat, més baixos i tot. Avui no en trobes a ningú. Saps quan te trobes a la policia? Quan ja busquen algú. Llavors te trobes la cinta aquella amb punxes, els cotxes, la furgoneta. Però quan vas a una carretera, que en vez de coses animalades ne veig amunt, cruzar sense ficar l'intermitent, cruzar una ratlla contínua, anar més de 90, però no hi ha ningú. Sí, però anem al de sempre. La mateixa societat, és el que parlàvem abans. La mateixa societat, quan la policia fa una campanya, es diu afán recaudatorio de la policia de Camarles, d'Amposta, de no sé què, afán recaudatorio. Però diem, és que no tenim prou pressupost. Alemanya és 2 vegades més gran que Espanya. I a Alemanya no salta ningú la línia contínua. No ho dic per això. No hi ha accidents. Ho dic perquè no hi ha prou diners per a fer coses. Doble gran. Hi ha menys polítics a Alemanya que a Espanya. Potser podíem eliminar més polítics i ficar més coses de seguretat. Això és la cançó de sempre, no? No la cançó de sempre, és la cançó que s'ha de fer per reduir el gasto. Jo reprec el tema que has tret. A veure, si vas a mirar la notícia és molt sensible. És que quan parles polític no pots parlar de res. No, Evaristo, deixa'm fer este incís. Sí que pots parlar, però és trets a l'aire, és brindis al sol. No, però que la gent sigui conscient que tenim pocs serveis. Tu ara em diràs, perdona, ens queda la paraula. Tu diràs, sí, perquè això és així, perquè els polítics... I què vols que féssim? Doncs, a veure... Perquè hi ha més polítics que menys. No em facis preguntes a mi. Doncs potser eliminar coses innecessàries. Sí, però ho faràs tu? Doncs eliminar garitos polítics que no són necessaris. Qui ho fa, això? Qui ho fa? Doncs qui ho ha de fer, els que governen. I si el govern no volen fer?
Doncs algú us ho ha de dir que ho facin, no? Els senyors que vagin a... Doncs quan vinguin les urnes, votes en aquells que vulguin fer això, però si no és que és molt difícil. El que passa que hi ha tenim el dret al pataleo, però no tenim... Hi ha molt palmeros, hi ha molt de palmeros i no pots anar contra tot això. Vinga, continuem. No, és que a mi les tertúlies en Evaristo són molt enriquidores perquè sempre toca un munt de pals. Estem parlant d'una cosa i ell sempre sorprèn una altra. Estem parlant de l'accident d'este i la notícia sensacionalista. Anem a veure. Sensacionalistes a les xarxes. És sensacionalista, ¿vale? No diu mentires, perquè aquest home realment, segons control va donar positiu, no sé com si diu la substància esta. Era com una amfetamina. Bueno, i d'índex d'alcohol 0,30 i alguna cosa, que a partir de 0,25 hi ha marques, que es diu vulgarment, no? Claro, el tema està... Pots denunciar per dir una notícia falsa? No en dic cap notícia falsa. Ara, calia dir esta notícia així, quan hi ha hagut un xiquet Aquesta és la reflexió. Quan hi ha hagut un xiquet d'un anyet, un anyet encara no mort, no? Què tenia? Un anyet de xiquet? 7 mesos. 7 o 8 mesos, no? No hi ha un codi ètic... I que ara, a més, el poden acusar d'homicidi imprudente o alguna cosa així. Bueno, què m'has dit que jo parlo de coses? A veure, tu parles de coses, jo parlo de solucions, perquè quan hi ha coses s'ha de buscar solucions o no? Tu estàs parlant que això del que diuen, però s'han de buscar solucions perquè això no passi i perquè els accidents no passen tant, o no? Sí. Pues home, si parlo altre cop parlo del mateix. Hem d'eliminar garitos polítics. No es pot parlar de les coses així, donar solucions. Però hem d'eliminar garitos polítics per evitar que la premsa sigui sensacionalista? No, he fet una referència, jo no he dit, he fet una referència. Mira els diners, mira, a Espanya, tu imagineu Espanya, i vaig a dir una tonteria si voleu, perquè sempre dic tonteries. A Espanya, si no hi haguessin els polítics que han robat, la malversació de fons, Espanya seria la més rica d'Europa. No dic jo que no, perquè... Algo de raó tens, aquí sí. No, però estan a algun... Però s'han gastat els diners i a nosaltres ens falten més metges, més sanitaris, més vigilància... I si tot Déu pagués l'IVA i no demanes factures sense IVA, també. Que busquen els que no paguen l'IVA. També, i això som nosaltres, els ciutadans, també. Per gent de peu, que si mos podem ahorrar un 20% però jo el pago l'IVA, jo no sé, però jo el pago. I si els sous siguessin suficients per que una persona no tingués per què estalviar-se el 21% per a poder acabar de passar el mes en vez de pagar una factura, doncs també estaria millor, no? Perquè, clar, tu pots cobrar 800 euros i si fas una reparació de 200 i fiquen l'IVA, t'han fotut 50 euros, Pues bueno, referent al que tu dius... Que per a passar el mes esta persona referent al que tu dius, si pugen la pensió 20 euros i tot el més l'han pujat 200, hòstia, què és pitjor? Això és un peix que es mossega la cua i vosaltres ho sabeu, és a dir, clar... Doncs que no són les coses tan boniques com les pinten. Has de pagar els impostos i has de pagar l'IVA i has de pagar... Molt bé, però el meu sou m'ho permet això, a més de viure... Però al final... qualsevol cosa que cobres val un 21% Qui farà una llei que digui que al Congrés dels Diputats n'hi ha en vez de 150, 100? Qui farà una llei que digui que el Senat desaparegui? Ells. Tu t'has fixat que mai estan d'acord només que quan se pugen el sou? Tu fixa't quan se fica augment de les retribucions dels parlamentaris. Has vist mai algun vot en contra? A lo millor un que sap que votarà en contra. Has vist algun parlamentari al paro o a dormir a un parc? No, però d'empresari n'he vist algun jo. I després una altra cosa, la cistella de compra s'ha pujat un 37%. Sí. Però això estem tots d'acord, però... Doncs algo estem gastant malament, algo fem malament. S'ha de modificar alguna cosa, no? No, la veritat és que... Quan tu vas a una casa que gastes més del que guanyes, algo has de modificar. Uno gasta aquí, uno gasta allà. O eliminar això. O eliminar dos cotxes que tens i tindre'n un. I no utilitzar l'avió sempre quan vas de viatge. La situació està tornant complicada perquè... I serà. La cistella de la compra està pels núvols, els sous no pugen... El mateix me diuen, els ous estem a punt de tenir un augment terrible, perquè hi ha un munt d'això d'aviar d'esta, fora, l'única que no hi ha és a Espanya, en les gallines. I ja parlarem. I això són productes bàsics, com era l'oli. L'ou és bàsic, perquè l'oli s'utilitza per un munt de coses. La reposteria mateix, si lleves l'ou, ja veuràs, no sé. Sí, tot està delicat, però aquestes coses que tu dius, que estem tots d'acord, podem tocar el sexe dels àngels, que diuen, no, però i com ho fem, això? Sortint al carrer, la gent no vol sortir al carrer, la gent només surt al carrer quan guanya el Madrid o el Barça, és que no surt més al carrer. O quan guanyen les dretes. Sí, això mateix. Home, a la manifestació de sanitat vaig molt poca gent, jo. Veus? Per exemple. De persones, de metges i sanitat n'hi havia. Per exemple. En el 8M també ha hagut una baixada important de participació. I els sindicats... La gent està cansada, també. I els sindicats, en la situació que estem vivint, els sindicats sí que han pujat els sous interprofessionals, però en la situació que s'està vivint, estan allí acotadets, no diuen res. Per què? No diuen absolutament res. Però per què no?
És a dir, És que ja els va bé la pel·lícula. M'agradaria Qui mana? m'agradaria veure un dia el senyor Sordo o el senyor Gutiérrez, no sé el que diuen, o com li Però diguen, per què, Aquell Manel? bigot encarat, Ramon, aquell bigot. fer alguna crítica dels preus que paguem del menjar, dels preus que paguem dels alquilers, dels preus que paguem, fer alguna crítica constructiva, no? Però estan allí. Però per què? A veure, per què? Qui mana? Ja ho sabem, no? No és d'ells, home, doncs ja està, no preguntes que no surten. Però Per te què? diran- Si manés la dreta, Però- estarien els carrers Però plens de gent. ara se torna a estar a I què? bipolaritzar la societat, però també te diran que els restaurants estan plens o no estan plens els restaurants. I tant. També te diran que la gent viatja d'allò més o no viatja d'allò més. Pistes d'esquí, sí. Claro, sí, vull sí. dir, s'està fent lo temible, que és que suposo que molta gent que viu molt bé i molta gent que no arriba a final de mes. Bueno, pues estos Aposta és son- un poble que estic al·lucinant de les... com es diu això, que es fica al carrer? Escolta, Les terrasses. bars, les terrasses, s'estan ficant una altra vegada un munt de terrasses. No ho entenc. perdó. Deuen ser molt barat les terrasses. perdona, però Càritas i la pobresa, Càritas està Sí, sí, sí. preocupada i la pobresa està Sí, sí, augmentant, sí. No, però els bars estan plens també. Per això t'he dit Bueno. que ens estem enfrontant a una societat que fa temor, que és quan està polaritzat, quan per dalt hi ha una massa que viu molt bé i una massa que viu Tu molt als malament. bars has estudiat tots els que hi ha. Bueno, jo no sé si no Mirant on estudio res. treballen i tot això. I potser alguna cosa començaràs a comprendre. No és cert això, no és cert. No, el bar està ple de gent del poble, no? Sí, ja ho sé, que tens del poble. romansos. Ja ho sé. Sí, sí, i a més avui Ja en ho dia, sé. avui en dia les dones s'han incorporat també molt a l'hora de fer el cafè. Abans això, a la nostra època, quan érem petits, això no passava, però actualment hi ha moltes dones que, bueno, pues en el seu moment d'esbarjo i prefereixen doncs, anar a fer el cafè i fer una xerrada o com van a buscar els nois Més, si fan un cafè i val 2 euros ja està bé, no és molta cosa. Amb els 2 euros un cafè. Bueno, és igual. Bueno, i pico, no ho sé, perquè el cafè s'ha pujat Jo ara també. m'he perdut, ja de què estàvem parlant ara? No res, ara anem a M'he parlar perdut. de Zona Baño. Ara anem a parlar de Zona Baño. Què és això, perquè- Zona Baño? Ah, això és allò que han fet allà baix, no? Sí, perquè avui es signa un conveni... Ahir tu vas ficar un comentari? Sí, però vaig fer... Sí. Home, Però l'any la gent passat, no sé de què parlem. jo l'any passat vaig entrar i em van fotre D'una Ah, no, jo exposició, vaig anar tarda. d'una fira que fan allà baix al pavelló, que la gent professional del sector, no? Jo sí que vaig Però entrar de què l'any és la passat i fira? em van De fotre què? fora. Em va dir, vostè aquí no té per què estar. Ah, pues vale. Clar, és que és una És una zona, és això de majoristes per al seu gent Sí, del que sector, no? és una Zona banyos, diu, no? És de tema piscines o tema Home, quartos però- de bany o què és? No, Una mica. No, piscines i Piscines zona... i- Jacuzzis, piscines, saunes, cosa d'esta. Sí, sí, No, sí. no quartos de bany. Pogués ficar una. Pues veus del que parlàvem? Home, Evaristo sí que tindria... Això és un altre tema. Si esta fira, si això va a més, és que hi ha gent que Allò és un negoci. s'està bipolar, com se digui a la societat. Sí, no, bueno, jo ho s'està parlava extremant. amb els... I em va dir que ara les piscines estan a l'abast de tothom, no és com abans, que Home, eren coses per a rics. home. Bueno, hi ha piscines, bueno, depèn de la piscina que vulguis posar-te, depèn de la piscina que Ja, vulguis fer. Però allí- discrepo que estigui a l'abast de tothom, Bueno, depèn, te torno a dir, de la que et vulguis posar. Ahir n'hi havia... Bueno, de terreno. Viure a un pis com jo vic, No, ho clar. és difícil. Primer has de viure exacte, a una zona Has de viure en una que zona que tinguis terreno per ficar-te en una tinguis piscina. terreno. Ja, I més coses, i més coses. ja parlen d'això. I suposo. segona, Parlen d'això. No, que sí, que sí. tots sabem quan fas obres, una cosa és el que val comprar això i l'altra cosa és lo forat, la instal·lació, lo no sé què, el no sé quant. L'aigua, Tot s'ha el de sumar. tractament... Bueno, precisament ahir presentaven una piscina que no s'ha de fer forat. No? No, que ja és, penso que feia 5 per 2,5 Sí. i te la porten i te la col·loquen on tu vulguis. Això Sí, sí, però- és unes escales, hi ha la bomba incorporada. Però queda Només aixecada, l'has llavors, sí, està. és aixecada. Això et Has de dona la connectar raó. la llum i tal. Tu ves un dron, ja no et parlo a Marbella, tu ves en un dron per la Garriga del terme d'Amposta i veuràs quantes piscines n'hi ha. Un munt. Sí, n'hi ha moltes. No, però això t'ho dic que, No, que et dona un munt. que no és com abans que les piscines estaven als Se xalets poden dels fer famosos. instal·lades de plàstic, Abans no eren, sé què. abans eren més privatives, Claro. val a dir-ho. El control de l'aigua era més complicat. Avui també, en dia, no? avui en dia per molt que diguéssim que la societat està malament i que no sé què, hi ha una sèrie de gent Però els que viuen bé viuen millor. hi ha una sèrie de gent bueno, que, No, sí. que treballes els dos en sous més o menys Claro, és que dignes si no treballen els dos... Malament rai, Malament rai. i pots arribar a capritxets d'estos, vull dir, les coses com siguen, no? tot- Tal com dia ell, necessites tindre primer que res una parcel·la, perquè si tens un pis, Claro, si un pis no pots. no pots fer-ho, no? No, de tota A veure, manera- de tota manera, és important que una empresa com esta Zona Bany o alguna cosa així, es diu Zona Bany, no sé si en català o castellà, no? No, que triguen posta. Bueno, que trien posta per fer una convenció d'esta índole, vull dir que d'alguna manera és una aposta pel territori. Aquí en posta crec que hi ha 2 o 3 cases que es dediquen a fer, no? Piscina roda, estos de Brepool i no sé si hi ha alguna més i tal que es dediquen a tema d'este. I bueno, però suposo que hi diuen gent de tot... De fet, roda van ser els que ho van iniciar. Espera't un moment. Bon dia. Bon dia. Digues. Mira, que les piscines donen mals de caps també. Ja.
Tu en tens una... Nosaltres tenim la piscina comunitària aquí al carrer Canàries 10, Comunitària, Mària. i el meu home no té ni mentida. No es va banyar mai. Saps qui es banyava? Els que estaven alquilats, los germans, los primos, los amics de los primos, És un sol. Bueno, això i ja... allò era un xau. Això ja és diferent. Les piscines I comunitàries. allò era horrible. Ahà. I L'heu desgustos. solucionat, el problema? Tot ple l'ascensor tot ple d'aigua, no respectaven res, Però una l'has- me volia pegar. L'heu solucionat, el una problema? loca que se'n va anar, menys No, mal. no m'escolta. Heu solucionat el problema o no? Sí, ja fa 3 anys que la vam anul·lar. Estaven clausurats. Apa, Hòstia, que no saps. Muerto el perro, se acabó la rabia. Solucionat el problema. Muerto el perro, se acabó la Estava rabia. fent camp. I a més, els diners que m'ho estudiem, que eren 3.000 no sé quant a l'any, i mira, Vale, us ha anat molt bé. perfecte. Però Maria, disgustos solen de ser un tot fracàs. xiquet. Gràcies per la teva trucada. Bon dia. Bueno, Una Bueno, dona intel·ligent. anem- Han llevat la piscina i s'han ahorrat diners. El que és important és que Zona Baño, com dieu ara, hagi elegit Amposta Exacte, per aquí entrava jo, no? Vull dir que... fer que 200 professionals del sector passen per aquí. Hi havia gent de Canàries, Tot de Tenerife, de tota Espanya, de les Balears, i parlàvem amb el president i ens explicava precisament que Amposta va ser la impulsora d'aquesta iniciativa. Ho escoltem. El grupo realmente nace en Amposta en 2002 de la mano de Josep Roda, de Pilar Plano y de 4 o 5 personas más como una iniciativa a impulsar y dar voz y voto a las tiendas de piscina. Empezó en 2002, desde entonces se han ido haciendo la feria de Expool aquí en Amposta. Siempre ha habido muchísimas facilidades, tanto en la organización como a la hora de encontrar alojamiento por parte del ayuntamiento. Siempre se han prestado y han ofrecido todos sus recursos para que estemos a gusto. Estamos muy a gusto en Amposta, es una ciudad maravillosa donde se come muy bien y donde es muy sencillo organizar eventos, y por el momento, como el grupo nació aquí y la sede está aquí, pues seguiremos confiando en Amposta. Bueno, Doncs en les paraules del president, que per cert, avui al migdia se signa un protocol per tal de que Amposta sigui l'onexe de connexió entre Barcelona, València, Saragossa, en aquest triangle de tot lo pool dels constructors de piscines. Sempre és bo. molt bé. Bueno, una notícia positiva, no? Ja ho direm, el tiempo lo dirà. Evaristo no ho veu clar. Home, jo sé el que porta, el gasto que porta la piscina i està donant ben clar. Sí. A veure, una piscina... Això dedica temps i diners. A veure, una piscina I limpiesa... no és una necessitat, és un lujo. Sí, Els però lujos bueno, se paguen. És A com un veure, barco, això no? és- Te vull dir, bueno, no tant. Estem en este país va anar més de lujo? Bueno, això ja ho direm, ho veurem. Bueno, pues hi ha gent que pot. Estem parlant d'una recessió a Espanya, una recessió als Estats Units, ja veurem. A una mala, el dia que no pots, la deixes sense aigua. I està, Claro. com dir, fent esta gent de la comunitat. No? Bueno, Plantes, l'any unes l'any plantes. 2012, 2012. es va fer ja el projecte de l'entrada en posta per la Nacional 340. A l'any 2022 es va dotar d'1.800.000 euros per tirar endavant, però això continua sense tirar endavant. Continua aturat. L'entrada esta, perdona, que per em l'avinguda situe. de Sant Jaume Per és entès. terrible. Entrar en posta per aquella carretera no acaben d'urbanitzar-ho. I se'n corren molt els cotxes. Allò no? que vaig dir que havien de fer com els llums. Bueno, allò no és la 340, Home, és una manera d'entrar. Antes està entra molta entrada, gent, antes molta per allí. antes està l'entrada Una vegada esta. passes el pont de la Nacional 340, que pegues aquella curva tan Sí, tancada. sí. Allò mata la Sí. gent. Home, jo he vist dos cotxes Aquí- baix. allò té mala sombra, sí. Allò molt mala sombra. Allí està l'entrada esta prevista? Això és l'entrada aquesta que després fa cap a l'Avinguda Sant Jaume i tot això és el que s'hauria... I el que s'arregla és això, Manel? Això és el que s'ha d'arreglar, però clar, hi ha una partida de 1.800.000 euros, el projecte ja està fet, però el senador d'Esquerra Republicana i exalcalde de l'Ametlla va preguntar i li van dir que sí, que Gaseny? ho tenen en Bueno, compte, però que, bueno, que ja miraran de revisar el projecte, etcètera. Sí, hi ha coses que no avancen, No avancen, ni a no. la E3. I la carretera de la Vergonya, què? Bueno, però és que estàvem parlant de l'entrada en posta. No, però també és una entrada, allò, no sé. Sí, també és mira, important, no? després ho parlem. Joaquín. No, que està tot... Bueno, és el de sempre. És la sensació que tens de que se'ns ha abandonat, perquè això ja ho he sentit jo, però fa, quan has dit 2012, sí. 12 anys, que 13 Ja anys. es fa, si està el projecte, si està tot... Hosti, doncs, per això quan diuen a veure les coses que farem no sé què, sí, farem. Si no dotes de diners, no serveix per res de dir farem. I també donar l'administració central, la local, que no. Si no hi ha diners detrás, si no es dota una dotació pressupostària, així es queden les coses. I a Amposta li fa falta això.
però, bueno, és faena com diu ell, dels nostres polítics de pelear per les coses que realment siguin necessàries. Però tu imagina que fa un senador de l'Ametlla, Claro. Anant allà i reunint-se i dir, escolteu, això, davant de tota aquesta parafernàlia A la primera vegada que li van dir no, va dir, pues ja està bé. que li diuen, que sí, que ho mirarem, apa, tranquil, vés-te'n cap allà sentat, no et preocupes. Clar, és que són coses que dius, com pot ser tot això, no? Jo, me toca a mi? Sí, te toca a tu. Vale. Bueno, en principi dic que per a mi un poble, una ciutat, el principal són les entrades. Sí. És la primera imatge en què se té quan s'entra una població en una ciutat. I fa molt de temps que estem insistint. Totalment d'acord. M'entens? I crec que ho tenen molt deixat. I després, bueno, tranquils, que ara, com el govern central donarà un munt de diners a Catalunya, ara pues, arreglaran tot el de per aquí baix les Terres de l'Ebre, que estan una mica deixades. El que sí que està clar és que l'entrada a l'Avinguda de la Ràpita no està mal, l'Avinguda de la Ràpita es veu una gran avinguda. I tenim 2 més, 3 més. L'Avinguda de Santa Bàrbara comença ara la remodelació, està previst fer la remodelació. L'Avinguda de Sant Jaume, la veritat és que ja fa temps... I la entradeta aquella que entrem la corbeta aquella... No, però aquella és una subentrada. Allí passa un munt de cotxe. I després tenim l'entrada del Grau, que també és una entrada per a una ciutat que queda justa, on vulguéssiu. Per cert, l'entrada del pont, que l'altre dia en comentàvem, per què no sí que un gàlib una vegada passes l'entrador de Dapsa? Perquè els camions que sempre entren, això no he acabat d'entendre mai, o tampoc. Clar, és que la solució seria fàcil. Tu agafes i una vegada has passat l'entrador de Dapsa perquè els camions que venen a Dapsa puguin entrar, allí fiques un gàlib. Sí, per això que ho he de ficar. I llavors els camions que voldrien entrar i s'haurien equivocat podrien entrar a Dapsa, pegar la volta i tornar a sortir. No entrar en posta i col·lapsar. Qui ho ha de ficar? Pues suposo que l'Estat. Però qui ho demana i qui fa cas? Però que ara qui mana l'Estat ara? Bueno, l'Estat mana... Qui mana l'Estat ara? Pedro Sánchez i Susana... No, Sánchez no. Yolanda Díaz. Mana un altre ara l'Estat. Bueno, sí, Carles Puigdemont. Pues ara és el moment d'apretar. Li fan cas de lo que volen i li diuen que sí, però després també fan el que volen. Home, n'hi han concedit tot. Jo tinc la sensació que a l'administració central deu passar el que mateix. A vegades sento l'alcalde que quan li diuen a alguna gent, a les xarrestes que fan en divendres, això no sé quant, no sé què, ell diu, home, però ara no toca això, no toca. Això ho dia Pujol, ja. Sí, però ell diu que no ho tenim previst, no és urgent, allò no és urgent. Doncs aquestes peticions allà deuen dir, què és això, posta, una entrada? Què és això? No és urgent. I així es deu quedar, perquè el pont mateix està demanat per activa i passiva 40.000 vegades en fotos, en coses, de que està tot el que és la part del ferro està per a pintar, i aquí no ve mai ningú. Tot és mal pel mateix. Però tu imagina't el car que pot ser. Jo crec que tampoc és gran invenció ficar un gàlib, que dalt inclús fiques senyalització amb posta centre, saica, i en això ja tens perquè els camions no t'entrin a la ciutat. En això sí que té raó l'alcalde Bas, que moltes coses haurien de ser prioritat, vull dir, dels municipis, no? Vull dir, tindre ells... Ara no t'estarà que ser un agent del carrer, home. Està buscant alguna cosa. No, és el que vull dir. Hi ha coses que, al final, qui coneix més els problemes de les ciutats són els alcaldes i els regidors i tot això. Sí, bueno, home, si no és malament. I llavors, t'has de dependre d'un ministeri a Madrid que tenen els papers allí amuntonats, doncs també és una mica trist. Doneu més delegació, no? Dic jo, no ho sé. Sí, i més en coses d'aquestes que són de perogrullo, El pont se pot pintar demà, el que està rovellat, però no ho poden fer perquè ho ha de demanar Madrid. I les baranes rovellades de l'entrada d'Amposta pel Grau també. Per exemple. No, l'únic que vull dir és, ho he dit moltes vegades, és molt engorrós, és molt lento, és molt fàcil, molt bonic, dir sí, farem això, farem allò, no, farem això, no, dis-ho que no ho puguis fer, si no ho digues, vull dir, si dius una cosa l'any 2012, fa 12, 13 anys, i hores d'ara encara no ho has fet, a veure, dis-ho quan tinguis una partida, i ho puguis executar en un plaç, ja no et diré ja, en un plaç de 2 anys o alguna cosa així, no? Perquè si no, el que passa que també és una miqueta guanyar vots en aquell moment i després, bueno, el tiempo todo lo tapa. Perquè quan fa 13 anys ja molta gent no se'n recorda d'això. Ara la presidenta de la Diputació diu que les obres de la carretera de la Vergonya, i anant a lo que dia Evaristo, han de començar enguany, sí o sí. Quan fa que ho diuen això de manera? Ja no es diu la de la vergonya, es diu la de la poca vergonya. Sí, però clar, entre declaracions d'impacte no sé què, entre expropiacions, entre projectes, entre que la Generalitat... Costes, l'Estat, la Generalitat, Diputació, ajuntaments... A este país nostre hi ha massa organismes oficials. Jo crec que aquella carretera és més interessant per Amposta que per la Ràpita, mira què et dic. Bueno, sí, depèn. Perquè on porta aquella carretera? Al Poble Nou, no?
Sí, sí, i a la ràpida, claro. I baix hi ha el Trabucador, baix també, no? I el Però jo crec Trabucador. que ens interessa inclús més a nosaltres que allà. No, interessa sobretot les Interessa el persones... territori. Interessa el Bueno, però territori. El territori. Però és una anècdota que dic, potser tenim molts de restaurants allí baix. Però ara ja els ajuntaments ja van delegar en la Diputació, Música de final. Sí, Sí, bueno, sí, pues sí. bé, no... Home, jo que volia parlar com estava el canvi climàtic i la... Bueno, canvi climàtic. I la sanitat. Estem preparats, no, ja? Només mos faria falta I la entrar sanitat. a parlar del Estem canvi preparats ja climàtic. Fa 90 dies que estan parades les obres de Després de l'hospital. 25 anys estem ja preparats per tot això. Ja. Falta parlar també de la sanitat avui. Sí, home, sí, Gràcies, Renato. Toni. Gràcies, Marisol. Adéu a Gràcies, tots. Joaquín, adéu. Vinga. Tranquil.